el Lleida Esportiu es va reivindicar amb una golejada en un partit que tot i el resultat final va ser força igualat. El Cornellà va venir al camp d'esports amb la lliçó apresa sobre les debilitats blaves i en els 10 primers minuts va gaudir de dues clares oportunitats per avançar-se al marcador. Els barcelonins esperaven els Didiáquez al darrere i sortien en ràpides contres. Però seria el Lleida, a través de Chamorro, l'encarregat d'inaugurar el marcador en l'única ocasió clara entre els tres pals dels locals en la primera meitat. S'arribava al descans amb un bon resultat però amb un Lleida que no acabava de trobar l'equilibri en el seu joc. En la segona, els blaus van oferir la seva millor cara, però això no evitaria el gol de l'empat del Cornellà. Al minut 56 obre d'Òscar. En aquests moments, els jugadors van demostrar la fortalesa mental que Didiáquez els demanava per superar situacions adverses i, lluny d'ensorrar-se, van començar a assetjar la porteria visitant. El Vístigui, al minut 66, feia el 2-1. I Eugeni, que només portava un minut al camp, feia el 78 el 3-1. Amb el partit sentenciat, Raúl Fuster de penal. Y Diego Sánchez, que trencaba amb la seva sequía golejadora, firmaven el 5-1 definitiu. Sobre todo para mí hoy la noticia es cómo ha reaccionado el equipo, ¿no? Después del empate llevamos hablando tiempo de ese aspecto y me quedo con la reacción porque, bueno, la verdad es que seguramente a todos se nos ha venido a la cabeza Olot, Baleares en el momento que han empatado y bueno, la reacción del equipo ha sido muy buena y la verdad es que para mí es lo más destacable del partido. Amb aquesta victòria, els blaus se situen quarts en llocs de play-off. La pròxima jornada s'enfrontaran a l'Espanyol B, el tercer a la taula i amb 2 punts d'avantatge respecte als Didiáquez.